Què tal? Bona nit, benvinguts a un nou reportatge de la Comunitat Nightlife. Avui ens hem desplaçat fins a Palazzo, la discoteca de Figueres, a l'Alt Empordà. I és que avui és Free Days, i és que els divendres a Palazzo doncs pots entrar d'una manera lliure. Ja ho veieu quin ambient que tenim avui aquí a la discoteca de Figueres Palazzo. I atenció, perquè avui parlarem amb la gent de l'Empordà. I és que jo, senyors, he quedat parat doncs de la gent de Figueres, tu, perquè els hi dius, estàs tocat per la tramuntana, estàs com una cabra, i et diuen sí, Impressionant, això no passa enlloc, és brutal. Senyors, és un plaer, de veritat, estar avui aquí, a Figueres, a Palazzo, a la discoteca. Fins ara. La veritat és que ens fa molta il·lusió avui estar amb en Còsmic perquè, escolta'm, va ser el primer DJ que vam entrevistar a Digital Kids. No sé si te'n recordes, d'això ja fa 5 anys. Tant, ja fa? Ja fa 5 anys, tio. Hòstia, sí que he crescut. Una mica més de cabell, Sí que he crescut, ja. Com estem? Molt bé, molt bé. Ja veus? Felicitats també per la part que pertoca per la discoteca, que avui doncs inaugurem una nova temporada. Avui una nova temporada i bueno, el públic ha respost molt bé i jo encantadíssim, la veritat. Palazzo, la discoteca de Figueres. Què oferirem aquesta temporada? Tema música, tema DJs, artistes, com anirà tot això? Doncs els divendres oferirem una música molt comercial, sobretot per la gent de 16 anys per amunt. I bueno, sobre DJs que vindran, ja ho veureu, sobretot, però que agradaran sobretot en aquest públic. Sempre fa il·lusió doncs, començar una nova temporada amb una discoteca. La veritat és que, home, des d'aquí animem a tothom que vingui cap a Figueres perquè l'ambient és impressionant. Hem estat parlant amb la gent d'aquesta discoteca, la gent de Figueres. Esteu tots com una cabra, Oh, estan tocats per la tramuntana. Jo abans ho deia, perquè vinc per aquí, li dic a algú que està com una cabra i em diu que sí. Està clar, diu que sí. Està clar, i ho tenim amb orgull, saps? Escolta'm, que vagi molt bé, grans èxits en aquesta discoteca i que vagi molt bé. Moltes gràcies, i vosaltres igual. Et saps la cançó o no? No mucho. Hace na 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 na, sí o no? És la versió que sempre va bé. No saps la cançó? Na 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 na. Adherendo Fosino, Asino, para, bere, bere. Jo això també m'ho sé, bara, bere, bere. Però espera't que s'acabi el bara, bere, a veure com canten. És impressionant el festival que avui tenim aquí a Palazzo, la discoteca de Figueres. Motivat, vine cap aquí. Escolta'm, què has sopat? Uf, no he sopat res, avui he begut, que no vegis, tio. Aigua, una mica d'aigua i una mica més. Ara. Tu no balles. I tu balles o no balles? Està bé. El que balla, perdoneu. El que balla és aquest campió d'aquí. Perquè mira quin campió que tenim aquí, D'on som? De Banyoles. De Banyoles? De Banyoles. Molt bé. Jo vull fer una dedicatòria a Trio Banyoles, que sou els millors de tots. Us estimo molt i us trobo molt a faltar. Què fas, tu balles? Fas gimnàs? Jo ballo hip-hop, a Triops Hip Hop Zone. L'any passat va ser el nostre any. Escolta'm una cosa, avui, aquí a Figueres, festival espectacular que tenim a Palazzo. Espectacular! Palazzo és la millor discoteca del món. Espectacular. Mig Banyoles aquí a Palazzo avui. Clar que sí, com ha de ser, sí o no? Quin és el teu millor moment de la nit? M'és igual, quan pugui ballar mentre Qualsevol moment. i vagi tajada, m'és igual. Però això no ho diguis que no queda bé per la tele. És igual, les de hip-hop som totes iguals, ja ho saps. Digue'm 3 coses amb què no podries viure sense elles. Amb el meu nòvio, Una, amb la festa 2, i amb el ball.
La festa i el ball vindrien a ser el No, mateix. no, la festa tipus això i el ball de competició. Ah, vale. I aquest any ho he tingut que deixar. Pregunta, internet què tal? Sense internet? Sense internet vol dir WhatsApp? Sense res. No val res. Ah, és No difícil, podria viure gaire, però prefereixo quedar-me No, sense internet que sense dutxa. Ens han desplaçat fins a la zona VIP de Palazzo, ja ho veieu. Impressionant aquí a la zona VIP. Sí, tranquil. Un tracte imminorable, ple de begudes, ple de... doncs de glaçons i tal. Això, els glaçons fan zona VIP, sí o no? Sí, Que sí? Fan luxe. Mira, grava aquí. Fa luxe, això, Vull dir, està bé. A mi m'agrada perquè venim aquí a Figueres i diguem estem locos! Que a Palazzo sempre hi ha els típics guapos, sí o no? Sí, qui és el guapo? Pensant que esteu aquí, sí o no? La nostra fotògrafa, un moment, una foto. Ara hauríem de dir alguna cosa perquè si no, malament, això és televisió. I clar, al moment de fer la foto tothom està així, saps? I no. Els hi preguntaré 3 coses, a veure sense què no podem viure. Jo m'hi jugo que diuen ties, internet i sexe. A veure què diuen. Futbol i futbol. M'ha dit 3 cops futbol. N'estàs segur, futbol? Sí, a poc anem creixent amb el futbol. I si jo et dic internet, sabries passar sense internet? Clar, home, internet no passa res. És una pèrdua de temps. Internet és una pèrdua de temps. És una pèrdua de temps. I les ties, sense ties? Hombre, depèn quines ties, sí que podem... Hi ha algunes ties que sense ella no podem viure, I Sempre hi ha una que no... I sense mòbil? Sense mòbil, bueno, depèn per què serveixi el mòbil. Pujarem a les escales de Palazzo, a la zona VIP, amb aquestes noies tan maques, què tal? Sentem-nos, veniu cap aquí. Què tal? Com estem? Molt bé, aquí aprofitant de la festa al màxim. Què tal? Molt bé. Com esteu? Molt bé, superbé. Sou de Figueres? Us considereu loques trucades per la tramuntana, sí o no? Sí, a tope con la café. ¿Y por qué? Porque somos la más fiestera que hay en este local y en toda la Empordà. Dime 3 cositas que no podrías vivir sin ellas. A veure què diu. La música, La música la fiesta, es lo mismo esto, bueno, la música, yo qué sé, estar con mis amigos y viajar por ahí. ¿Y la internet qué? ¿Internet, móvil? Bueno. No, ya no vale. Pero eso es lo de menos. Sense la festa, Una, sense el meu amic 2, y, no sé, sense la diversión. Somos muy fiesteras nosotras. Allá donde haya festa, allá donde estamos nosotras. o sea, pero lo tenemos que decir así, Somos muy fiesteras, pero mucho que te cagas, ¿sí o no? Vamos, a tope con la cope. ¿Y por qué haces así siempre? Porque me súper encanta A ver. que se anime todo el mundo a salir de sus casas, que la fiesta les espera. I can hear you when you call my name, and you whisper million miles away, like a shooting rocket in the sky. Hauríeu de fer la mateixa cara per anar bé, Una cosa així com enfadada. A la de 3, totes a l'igual, 1, 2 i 3. Mirem cap a dalt. Sí, no? Jo crec que sí. Una setmana sense internet o sense dutxa. Sense internet. No val ni mòbil ni WhatsApp, No. Ara diuen que no, i quan sortim de la discoteca, totes estaran així. Hola, carinyo, ara surten a Palazzo. Vine'm a buscar. On ets? És curiós això que pugi aquí al podi i soni Justin Bieber. Bueno, aquesta va per tu, David, el Justin Bieber. Escolta'm una cosa, digue'm 3 coses que sense elles no podries viure.
el futbol, El futbol, la cuina la cuina. i les meves amigues. Hi ha molta gent que m'ha dit futbol, Però perquè el futbol és una que sempre està... És una afició. Si jo et dic internet, noies i mòbil, què tal? També. Això no m'ho ha dit ningú, Ah! És impressionant. Bueno, el mòbil és més una addicció, però bueno. Més DJs residents que tenim a Palazzo, la discoteca de Figueres. Avui, nova temporada a Figueres, a Palazzo. Sí, amb moltes ganes, moltes il·lusions, i a veure com va aquesta temporada. Esperem que les coses es vagin bé, que la gent s'ho passi bé, de veritat, que és el que importa. Tema música, com ho portarem això? Què és el que més sonarà a Palazzo? Bueno, més que res, la música depèn de la gent. La gent és el principal, depenem de vosaltres, més que res. Es tracta que aquí la gent vingui de festa, passant-s'ho bé. Perquè em sembla que també hi ha un tercer DJ resident, que és en Torrente, sí o no? No sé si el tenim per aquí, està punxant. Torrente! Què passa, Torrente? Estamos muy contentos, coño. Aquí estem, a tope amb el Palazzo, primer dia, ja ves. Inauguració, és que sense paraules. A més, escolta'm, hem gaudit una actuació, però és que brutal, Cito. Jo no sé com tu fas, però tens una veu, t'ho juro, maguíssima, T'ha agradat o què? Impressionant. Semblo de fora i tot, saps? La gent escolta la cançó i diu, ah, però eres tu, saps? Sí. No, és que m'ha passat, i a més, quan tu la ràdio al cotxe, dic, hòstia, dic, és ella o no? Que això com, et ve de petit, això, o què? O com fa molt que t'hi dediques, o què? De l'adolescència. Vaig començar a rapejar a l'adolescència, en castellà, lògicament, i després he anat agafant el rotllo de l'anglès i col·laborant amb altres estils musicals, com és el dance, el house, el dubstep, el drum and bass. Vamos, que ahora me atrevo con todo, ya. If you touch, I feel that I can fly. Sortint del Palazzo, bueno, m'havia de trobar la persona, anava a dir menys indicada, però... Què vols dir menys indicada? Com estem? Barbes, què tal? A veure, jo us he vingut a veure i a sobre em tires aquestes flors, no? Aquests dards. Jo no tinc gaire veu ja, però... Un moment, que ens estan pitant, no sé, aparta't una mica, no? Sisplau. Escolta, m'agrada molt, aquest micro és nou, no? Hòstia, és veritat, és nou. O sigui, tenim No és que porto tota la nit aquí dins i no l'havia vist encara, el micro. nova temporada, nou pressupost, no? O sigui, està bé, està xulo, no? Amb tota la gent que està mirant, Per Puigcerdà, per la Seu d'Urgell, per Alp, 93.5, Digital Kids FM. Incession 2.0 també, Aviat, Propaganda, home. Aviat o no, Barba? Sí, home, i tant, i tant. I també tindrem Digital Kids Magazine, nova temporada, nous continguts. Mike T, què ens portaràs? Bueno, us vindré a veure simplement amb algun convidat que anirem portant. Us anuncio, atenció, Mont DJ serà el primer convidat. Sí o no? Ja Bravo. Vinga, ja està, ja m'amullo. I portarem en Codina i portarem amb més gent. Ja estic negociant entrevistats. Sí. Mike T, Deixeu-me felicitar la gent del Palazzo. Bé. Quina pedazo d'inauguració que estan fotent. Ho estan rebentant i la veritat és que s'espera una temporada maca, eh? Your love is so hypnotic. You're in control. I'm just an automatic. I fins aquí aquest reportatge de la comunitat Nightlife del Digital Kids. Palazzo, la discoteca de Figueres, ja ho sabeu. I si voleu recuperar aquest reportatge, doncs només heu d'entrar a la nostra pàgina web www.digitalkids.cat. Senyors, ha estat un plaer, com sempre. Serà fins la pròxima. Que vagi bé. Adéu.